Avui el que us explicarem és el funcionament que tenen aquestes taules de control de llums. És la taula que normalment posem a les instal·lacions, la Pilot 192 Pro de la marca Audiofoni. I en un primer vídeo us explicarem com ajustar el nivell de llums de manera analògica i en un segon vídeo el que farem és programar escenes. Abans de començar és molt important que aquests dos ajustos estiguin en la posició en què jo ara els deixo i que els projectors estiguin tots seleccionats. Encara que no en tinguem 12, nosaltres els seleccionem tots i d'aquesta manera ens assegurem que els tindrem tots actius. En les instal·lacions nosaltres fem servir dos tipus de projectors de llum. Els de tipus LED, que aniran comandats per aquests 4 volúmens primers, i els de tipus Fresnel, que seran aquests 3 ajustos d'aquí. Els de tipus LED tenen un nivell general, que és el 4, i mitjançant els 3 primers podrem fer els colors per edició, que es diu. És a dir, tindrem l'1 que serà el vermell, només, el 2 que serà verd, només, el 3 ens generarà el blau i després podem fer qualsevol combinació entre ells. Tots amunt faran un blanc. Però recordeu que el número 4 sempre ha d'estar dalt, perquè el 4 és el nivell general de tot. D'acord? El segon tipus de projectors que fem servir són els de tipus Fresnel, donen una llum blanca més semblant a la que hi ha en els teatres professionals. I el número 7 el que fa és ajustar el nivell de blanc i el 5 i 6 són dues rodes de colors. És a dir, si movem el 5, una roda de color ens anirà canviant el color que projectem perquè, en definitiva, el que fa és passar un filtre per davant de la làmpara. En la posició en què està ara, amunt, fa efecte així, tipus estroboscòpic, canviant de color, per si volem aconseguir una combinació de color ràpida perquè hi ha música sonant o el que sigui. Normalment el que es fa amb el teatre és pujar els de tipus Fresnel en blanc només per il·luminar la cara, que és el que dona el to més agradable, i llavors, tenint el volum en general del LED a dalt de tot, i afegim en aquella llum blanca del Fresnel algun color. Si els pugem tots amunt, tindrem la màxima potència en blanc que podem aconseguir. Bé, en aquest segon vídeo, referent a la taula de control que teniu en imatge, us ensenyarem com programar escenes. Igual que l'altra vegada, hem de tenir tots els projectors activats i aquests dos ajustos posats en els dos extrems com està ara mateix en la imatge. Per programar escenes, el que tenim que fer és anar-li al botó Program durant 2 segons, fins que s'encén aquesta llum, i llavors generar l'escena que nosaltres volem programar. Per exemple, podríem fer, si hi ha algun dels projectors que s'encén, podem pujar tots els ajustos i baixar-los de cop, d'aquesta manera aconseguim que s'apaguin tots. Per exemple, en l'escena 1 el que farem és només llum blanca. Per dir-li que ho vull gravar a la 1, simplement li dono el botó REC i immediatament després escena 1. Si us heu fixat, s'encenen totes les llums, que vol dir que ha sigut gravat correctament. Ho tornaré a repetir, REC, escena 1, ho grava en l'escena 1. En l'escena 2 podem gravar el mateix, però afegint una mica de color vermell. Fem REC, escena 2, i ens indica que ho hem fet correctament. A l'escena 3 podríem gravar llum blanca en verd. REC, el 3. Per sortir del mode gravació, tornem a apretar durant 3 segons
aquest botó de program i ho deixem tot a 0. En aquest moment, com veieu, el que fa és un blackout, que vol dir una ordre d'apagat total de tots els projectors. Per sortir del blackout haurem de donar-li el botó blackout. Ara hem programat les escenes. Com podem anar a cridar les escenes? Doncs tornem a apretar durant 2 o 3 segons el botó program, fins que s'encén aquí, i simplement donant-li els botons de les escenes que hem gravat, farem un call, una crida d'aquelles escenes. I podem anar canviant d'escenes simplement apretant els botons.